Parlant d'ahir, el 9 d'octubre al País Valencià, i ara volem comentar l'agressió que van patir dos persones per part d'un grup d'uns neonazis. Per això estem amb una d'elles, Toni Sacristán, regidor de la CUP a Torredembarra. Bona tarda, Toni. Hola, bona tarda, què tal? En primer lloc, per començar, com esteu tu i el teu company? Bé, dins del CAP doncs estem, bé, a part del mal psicològic i moral causat i del dany físic, estem bé, gràcies. Explica'ns què va passar. Bé, doncs vam anar a la mobilització del 9 d'octubre, concretament al bloc de l'esquerra independentista, i res, al finalitzar la mobilització sobre les 20 hores ens vam dirigir cap al meu cotxe, situat al costat del riu Túria, i bé, justament a 60 metres del meu cotxe, baixant les escales del pont que creua el riu Túria, vam veure un grupet molt reduït de persones, i res, a baixar les escales del pont ens vam trobar que hi havia moltes més persones que directament es van aixecar, van començar primer a caminar darrere nostre, i llavors van començar a córrer literalment, i ens van tirar a sobre de forma literal. Quantes persones eren, més o menys? Clar, jo al primer moment vaig dir 8 o 10, així un calent, però em diuen que n'hi havia unes 15 o 20 de persones, i si pot ser, també pot ser, perquè amb el company es vam dividir, i a mi n'hi havia 8 de persones, i com que n'hi havia 8 més o així a part l'altra. Per tant, quan vau veure que us perseguíeu, vau començar a córrer i vau deixar el cotxe i tot, no? Vau canviar de direcció totalment. Sí, òbviament, ja amb el cotxe no havíem ni arribat, eh? Si l'agressió es va produir ja et dic, uns 60 metres del cotxe que estava aparcat a riu Túria, llavors sí, al veure que venien individus quadrats, amb estètica neonazi, cotxe tapats, amb una clara voluntat intimidatòria, doncs el que vam fer va ser engegar a córrer, perquè evidentment teníem les de perdre. Sabem com actuen aquests grupuscles a la ciutat de València. Sabeu per què els agressors es van fixar en vosaltres? O passàveu per allí i mira, us va tocar, perquè us va tocar? Bé, malauradament això és una tònica que es va reproduint als diferents mobilitzacions, actes que es fan a València Ciutat. Ells acostumen a anar en grups generalment grans, i situar-se a les afores d'aquests actes i intentar agafar alguna persona que surt d'aquest acte, inclús algun despistat que pugui anar sol. Sempre ho fan d'aquesta manera, i a més ahir es van col·locar en un lloc bastant estratègic, perquè era el pont més proper que hi havia al final de la manifestació, i es va ficar també en un lloc on hi havia molt poca visibilitat, que en aquell moment passava molt poca gent pel carrer, hi havia molt poca llum, bé, un lloc idoni per ells. I un cop us van agafar, us van agredir directament, no? Bé, sí, a mi em van tirar al terra, em van fer la traveta, i em van tirar al terra, i em van començar a colpejar, i llavors no sé per què van marxar corrents. Jo vaig intentar aixecar-me com vaig poder i vaig anar a demanar socors, perquè clar, estava patint per l'altre company que no sabia què li havien fet, i estava pensant en el pitjor. I vaig anar directament a la plaça Aragó, que és la plaça que hi ha al costat, a demanar socors, però no hi havia absolutament ningú, res, vam trucar a la policia, va tardar més de mitja hora a aparèixer, i un cop ja va aparèixer, doncs, bé, la seva actitud va ser inclús amb culpabilitat a la víctima, no? Deien, a què manifestació hi vais, perquè hi vais, perquè vienes de Catalunya, tu, coses així. O sigui, la policia va reaccionar malament, com si diguéssim. Sí, clar, no ens van assessorar en cap moment, van arribar tard, i el seu tracte cap a nosaltres va ser, bé, bastant deplorable. No ens van assessorar en cap moment, no ens van donar consol, no res, només ens van identificar i ens van dir que en tot cas que anéssim al metge a fer el part mèdic, i després si volien que poséssim la denúncia. Però bé, això ja és una cosa que ja sabíem que havíem de fer. Heu denunciat els fets? Bé, ara estem parlant de mirant quina estratègia hem de seguir, però sí, la idea és denunciar avui, màxim demà al dematí.
No, i quina altra possibilitat teniu? Perdona? A més de denunciar, dius, estem parlant quina estratègia seguir, quina altra possibilitat teniu? No, em refereixo a l'estratègia a què denunciar. Em refereixo que, perquè clar, això és evidentment un delicte d'odi motivat per postulats ideològics, etcètera. És a dir, volem mirar què és concretament què denunciem, perquè el que no volem és denunciar un cas aïllat o una simple rivalitat entre bandes, sinó el que volem posar de manifest és que aquest tipus d'agressions, doncs, s'estan duent a terme de forma sistemàtica i reiterada al País Valencià, concretament a la ciutat, i el que volem manifestar és això, que no és cap cas puntual, sinó que és la tònica general que aquests grupuscles actuen així a aquesta ciutat. I ja l'última pregunta. Vau poder Sí. identificar si aquest grup de 15 o 20 persones pertanyien a algun grup en concret o a algun partit polític com podria ser Espanya 2000 o no ho vau veure? No en tinc idea, no en tinc idea. Això sí que no puc saber. Oh, evidentment, a l'extrema dreta hi ha moltes organitzacions i no seria descabellat pensar que ells sí que formarien part d'algun grup busca d'aquests de la ciutat. Però no puc dir perquè és que realment ni soc de València ni conec la forma d'organitzar aquesta gent. Per tant, no sé, ja sé que era un grup això de 15 o 20 persones que ens van atacar perquè venien d'una mobilització de l'esquerra independentista del 9 d'octubre i això ja ens va tocar a nosaltres com hagués pogut tocar qualsevol altra persona. Doncs moltes gràcies, Toni, per atendre'ns. Espero que us recupereu A aviat. vosaltres. Moltíssimes gràcies. Has escoltat un podcast de Radio Terra, la veu dels Països Catalans.